Aún hay el ManyDCAT certificat? Tan s'has descargat ManyDCAT per primer cop i ara te lo cau instal·lar? Com a si ja l'havies i no sabes si aún he instal·lat, aquí ho t'ha que explicar. Si havies de descargar el fitxer i lo cerques ara en t'instal·lar-lo, lo traparàs en dossier que hagis determinat en ton equip en tas descargues amb el nom idcat-cert.p12 o idcat-cert.pfx. Un cop instal·lat en repositori de Mac, hauràs el certificat en Safari i Google Chrome. En Safari ve en aplicacions, utilitats, accés a clauers, arxiu, importar ítem. En visualitzar-lo en Google Chrome, prem sus els tres puntets del menú, configuració, privadesa i seguretat, gestionar certificat i importar el fitxer. Per defecte, ManyDCAT no s'instal·la en Firefox. Si lo vols haver en aquest navegador, te cau importar el fitxer. En TAEC, accedís a Menú, Preferències, Privadesa i Seguretat, Mostra certificat i prem Importar. Un cop se daurisque el assistent en TAERA instal·lació, has de cercar el fitxer P12 o PFX que has descarregat.